tal? ¿Cómo va? Uf, yo creo mongol. No tengo hostia. Claro. ¿Qué te pasó en la pierna? ¿Qué me pasó? Nada. Ah, vamos. Una cegada de derecho. Es este. Que vengo de entrenar, que no me he duchado, pero no vuelo mal, ¿eh? Venga, va. Vamos. Bueno, Itana, de la final de l'any passat, què vau aprendre? Perquè va donar la sensació de que estàvem molt acostumades a guanyar sempre i que potser un partit que us posa en contra, com que mentalment us va costar més que potser futbolísticament. Heu reforçat això per aquesta temporada? Bé, el primer m'agradaria dir que jo crec que tot l'any passat vam donar per guanyar la final i nosaltres sabíem des de dins que seria un partit molt difícil perquè l'Olímpic de Lió tenim màxim respecte i pues és el rei d'Europa durant tots aquests últims anys, no? Per tant, la primera cosa que m'agradaria dir és no donar el partit per guanyat, perquè tant Lió l'any passat o Wolfsburg aquest any són grans equips, no anem a jugar contra, a fer una petxanga. I després crec que sí, l'any passat vam encaixar molt ràpid i en una final això, per una banda tens molt de temps per davant, no? Per remuntar el partit, però recordo que vam tenir dues ocasions clares, no les vam marcar, els petits detalls marcaran la diferència i bé, sortir molt, molt concentrat, sobretot els primers minuts, jo crec que són claus per encarar el partit i per veure per on es decanta el partit. No? Sempre dieu que de les derrotes s'heu après i es va demostrar, no? de Budapest després a la final de Göteborg. Què veu aprendre a Göteborg amb la victòria? A Göteborg? Bé, jo crec que cada any som un equip més madur, que sap estar millor al camp, que sap gestionar els moments. Crec que aquella victòria va ser un abans i un després en el nostre club, per demostrar-nos ja nosaltres mateixes del que havíem aconseguit i del que som capaces de fer. No? Per tant, ara màxima confiança, que no vol dir confiades, però confiança quan anem a jugar partits d'aquest nivell. No? El fet d'haver guanyat ja una Champions us fa afrontar aquesta d'una forma diferent? No, és que no té res a veure amb el partit d'aquell del Chelsea ni serà igual que el partit del Lió de l'any passat. Per tant, un partit nou, una nova Champions, tothom té nervis, tothom té ganes de guanyar-les. Jo crec que el Wolfsburg estarà igual, per tant, màxim respecte al Wolfsburg i que guanyi el millor, no? Espero que nosaltres, però això. Ara, he tenido dos cosas, dos preguntas. ¿Cómo que te has reído? Cambió un poco tu juego, la decisión de Alexia hizo que cambie tu posición y también la de Patri. ¿Cómo me puedes valorar tanto el esfuerzo que hizo Patri para adaptarse a una posición nueva y tu nuevo rol, quizás más cerca del área? O sea, valorarme las dos jugadoras. La situación es que al final yo no mando, ¿no? Mando al entrenador. El año pasado hacía lo que me decía el entrenador y este año también, ¿no? Ha cambiado un poco mi rol porque antes partía de una posición más atrasada y ahora parto de una posición ya más adelantada desde nuestro inicio de juego, ¿no? Para mí Patri es una jugadora top mundial, ya sabemos cómo es como 6, ¿no? como pivote defensivo, pero es una jugadora que también se puede adaptar muy bien de interior, ¿no? Creo que también el hecho de tener a Kira, a Ingrid cerca y no tener ese tanto recorrido la hace sentirse más cómoda, igual que estaba estos últimos años, ¿no? Bien, confiamos mucho en ella, tanto como en Kira como en Ingrid y por mi parte pues este año me noto más cerca del área y puedo encadenar más acciones de último pase o de gol, ¿no? Pero ya digo, al final son directrices del entrenador, ¿no? L'any passat va ser una final dura, el que va passar a Turín. Com és mentalment preparar la final d'aquest any? No sé si afecta el mal record, potser, perquè no sé si més fàcil preparar una final de la Champions quan has guanyat l'anterior. I ara aquesta, a Eindhoven, com la prepares tu mentalment i com l'afrontes? Jo personalment no me'n recordo de l'any passat en el sentit que no tinc aquella por de tornar a perdre. Si estigués tot el dia i si perdem, i si perdem, i si perdem, igual em perjudica més que em beneficia, no? Perquè són records negatius en el sentit que van perdre, no? Bé, aquest any una final nova, enfocades en el que ve, en el Wolfsburg. Moltes ganes també de tornar-li, de fer-li un regal a l'afició, que l'any passat a mi personalment em va estar molt greu per com havia estat tota la temporada, els Camp Nous, també com es va desplaçar l'afició a Turí. Crec que va ser molt trist personalment no poder regalar-li aquella Champions. No? Per tant, concentrades en fer tot el possible en el que depengui de nosaltres per emportar-nos el Champions.
Sé que és l'últim que toca avui preguntar-te per això, però ho hem de fer per al tema de les quintes. Suposo que has vist que ahir es va explicar que hi ha unes jugadores que han enviat una carta. Què en penses si tu en formes part una mica? Pues sincerament no ho havia vist. Això vol dir que estic molt concentrada pel que toca ara i seguiré en aquesta línia. Ara mateix, a tants pocs dies de la final, no parlaré de res més que no sigui la final. ¿Tenim totes? El Wolfsburg, ¿qué tipo de equipo esperáis? ¿Qué son las fortalezas, las debilidades quizá? Bien, pues típico equipo alemán, muy ordenado, ¿no? Muy bien posicionado en el campo y como casi todos los equipos a los que nos enfrentamos, esperando algún error nuestro para pillarnos en el contraataque y aprovechando el espacio que dejamos a nuestra espalda cuando nos disponemos a atacar, que es casi todo el partido, ¿no? Por lo tanto, ya acostumbradas a este tipo de juego, pero está claro que las respetamos mucho porque tienen grandes jugadoras que te pueden hacer daño así de la nada, ¿no? Tenim, gracias.